más comenzar el plenari ordinari de entretener 2018 a las 20 horas y 30 minutos. El primer punto de l'ordre del día es la lectura y aprobación, si es procedente, de la minuta de acta de la sesión anterior de data 28 de novembre de 2010. ¿Qualsevol intervenció? ¿Cuánto a favor? El segon punt del dia és l'aprovació, si és procedent, del reconeixement extrajudicial de crèdit 1/2018. Ya no hi havia aplicació pressupostària i com diu la llei es poden, si s'aprova el pleno, incorporar aquestes factures al pressupost del 2020. Qualsevol intervenció? El punt segon d'aquest ple demostra que la gestió econòmica del senyor alcalde és totalment irresponsable i irreal. Ja saben tots els veïns del poble que els seus comptes del 2015 no quadren. Tampoc els del pressupost del 2016. Però diguen el que diguen, el pressupost per al senyor alcalde li és igual. Li és igual perquè per al senyor alcalde què més dona que hi hagi diners o no en una partida? Què més dona que el pressupost posi una cosa o una altra? El senyor alcalde se'l passa pel forro i es gasta els diners que li dona la gana en el que li dona la gana. I així, el gener del 2017 ens va aportar més de 600 factures per valor de 322.662 euros en factures del 2015 extra pressupostàries. Més de 322.000 euros en factures guardades en el caixó. Si veïns, heu sentit bé, més de 322.000 euros en factures del 2015 que es van gastar sense que hi haguera partida pressupostària. Per això, hi ha objeccions d'il·legalitat de la secretària interventora. En el ple corresponent a març del 2017 van seguir amb el mateix. Ens van portar al ple noves factures extrajudicials per valor de més de 15.000 euros, com a millor demostració que els comptes del 2016 tampoc quadren, com a demostració que són incompetents i incapaços de gestionar un ajuntament correctament. Aquesta nit de nou venen a dir-nos en aquest ple que s'han gastat el pressupost de tot el 2017 i, a més, 33.016 en 68 euros de més, sense donar explicacions a ningú ni convocar comissió informativa alguna per explicar els motius, sense cap tipus de control. I ara tenen la irresponsabilitat d'una vegada gastat demanar el vot d'aquest ple per a regularitzar aquestes factures. Doncs no, queda clar que no ens podem fiar ni de vostè ni dels seus comptes, que si vostè gasta així serà vostè i el seu equip de govern els exclusius responsables. Vostè gestiona malament i després usa els proveïdors com a hostatges de la seva mala gestió i no podem donar suport a les factures
d'un alcalde acusat per la Fiscalia Penal d'un presumpte delicte de prevaricació administrativa. Perquè qui ens garantís que demà no vindrà la Fiscalia a demanar explicacions sobre els seus comptes, senyor alcalde? La realitat és que any rere any els seus comptes no quadren. La realitat és que li l'hem advertit en desenes d'escrits que no es pot tenir una suma en un document i una altra xifra en un altre document i que les seues xifres no quadren. Amb aquestes factures que porta ací aquesta nit queda demostrat que la seva gestió econòmica al capdavant d'aquest ajuntament és lamentable i els seus comptes no quadren i algun dia tindrà vostè i qui les recolzen hauran de respondre per això, per la qual cosa nosaltres, que hauríem de votar en contra, ens abstindrem perquè els proveïdors no hagin d'anar al juzgat a reclamar les quantitats que se'ls deu, perquè al cap i al fi els proveïdors no són responsables de la seva mala gestió. Però no entenguen que amb la nostra abstenció tenen vostès un xec en blanc per a poder gestionar com ho fan els diners dels veïns de Vilallonga. Ens abstenim perquè els proveïdors puguen cobrar, però no renunciem a demanar-los responsabilitats perquè els seus comptes no quadren, senyor alcalde. Gràcies. Simplement dir-vos, recordar-vos que els comptes tots els anys quadren, com diu la secretària, ha explicat en alguna ocasió, en més d'una, front a les falsitats que diuen aquestes senyores, en concret aquesta regidora, tots els anys estem amortitzant préstamos d'anys anteriors de ser jo alcalde i d'aquests consellers de l'equip de govern, ser membres de l'equip de govern, i ho fem tan malament que en el quart punt de l'ordre del dia amortitzem un préstam del 2010 i l'acabem decidint de pagar 170.000 euros que heu pogut estalviar per a poder amortitzar antes d'hora i així deixar els comptes més nets per al que dic de darrere. Si tot ho fem malament, o jo tinc una maquineta de fer bitllets, cosa que encara no la tinc, o així algú sabia mentir. Els comptes estan quadrats. Tenim la sindicatura de comptes que dona fe. Tenim el Ministeri d'Hisenda que dona fe. Podeu anar a veure totes les pàgines web del Ministeri, sindicatura de comptes, amortitzant préstamos, antes d'hora. Coneixeu algú que gestioni mal que pagui préstamos antes d'hora? Jo no crec ningú. Per tant, jo penso que ja estaria bé dir falsetats, de dir mitges veritats, només dir la mitja veritat que a vostè li interessa, i el reconeixement especial de crèdit és una cosa normal i correnta que fan molts ajuntaments. És igual que dient que nosaltres havíem fet no sé quantes modificacions pressupostàries en l'altre pleno, modificant el pressupost que ells van presentar. Ai, doncs sí que fan mal, perquè si l'alcalde i els regidors presenten un pressupost i estan contínuament modificant-lo, sí que ho fan mal, dient elles en l'anterior pleno, que no vull parlar. Doncs no. Cada volta que ens ve una subvenció, n'hi ha que fer la corresponent modificació pressupostària per incloure-ho en el pressupost. Ni més ni menys. Una cosa normal. Intenten disfressar-ho en mitges veritats i mentides com la que sí estan gestionant-se mal els diners. Veïns, us convido que vingueu a l'Ajuntament, mireu els préstamos que teníem quan vam entrar, mireu el deute que n'hi ha quan vam entrar i mireu a dia d'avui com estem. Tot això sempre complint també, que m'ho diu la secretària avui, la morositat. Menys de 30 dies pagant les factures. Això és el que diuen les senyores. Mitges veritats, mentides, i la prova d'això sí que ho fem d'això. Que enguany, com totes les que soc alcalde, cada any amortitzem un préstam que no podem fer nosaltres
i que faltaven 7 o 8 anys per anar pagant, doncs gràcies a això tenim una altra llosa menys damunt de les nostres esquenes. Això per a elles és gestionar malament. Déu-nos lliure de que estaria ella gestionant. Te creiem a la teva ajuntament en 2 setmanes. Qualsevol intervenció més? Sí. Nosaltres ja hem dit diverses vegades que la gent és d'acord amb la teva gestió econòmica, però com el govern no té cap culpa i el que cobre també és extingue. Está claro que cuando un presupuesto se aprueba, este no es inalterable y el marco legal permite varios tipos de modificaciones. Pero también está claro que el plenario tiene competencia para el reconocimiento extrajudicial de los créditos y es una manera en la que los proveedores que desde el principio de buena fe han ejecutado las ordres donadas por el equipo de gobierno puedan cobrar las facturas, evitando así que tengan que acudir a los tribunales para reclamar el seu dret. Ara bé, una altra cosa és que l'Ajuntament gasti a mans plenes, guardi les factures en un calaix i recorrisca a aquest procediment de manera periòdica i reiterada, provocant una situació econòmica insostenible i creant una situació pressupostària falsa. Per tant, el nostre vot serà d'abstenció, perquè considerem que aquestes empreses han realitzat un treball i han de tindre garanties i poden cobrar les tasques executades. Si no hi ha d'altres, contestar-te que aquestes empreses encara no han cobrat el que la llei diu que necessiten l'aprovació del pleno. Clar, t'esperes. I després, la mala gestió econòmica, cada un té la seva opinió. Jo puc dir-te el que estem fent. Jo puc dir-te com estem amortitzant préstamos, alcançant-nos a la mala del capital i intentant millorar les coses. Jo entenc també que cada un té que dir el que té que dir. Però objectivament, jo penso que estem molt bé i que estem fent el millor possible. Ara, per a gustos colores, això també està bé normal. Alguna intervenció més? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale, tercer punt de l'ordre del dia. Aprovació, si és procedent, del conveni pla edificant de la Generalitat Valenciana. Simplement és un punt de l'ordre del dia, és adherir-vos al conveni del pla edificant de la Conselleria d'Educació, en el qual anem a demanar a fer unes obres per a l'institut, l'escola pública, i crec que també la Santa Anna, l'escola pública, són inversions que ha de fer la Conselleria, però en aquest cas delega els ajuntaments el poder fer les obres perquè sigui tot més ràpid. D'acord? Alguna intervenció? Doncs, vot a favor. Quart, donar compte de l'amortització del préstec número 954636 3805 amb l'entitat BBVA. En aquest cas és la cancel·lació d'un préstec amb l'entitat BBVA Inversions que es va fer en l'any 2010 i l'import actual del qual ascendia a 169.469,20. Entonces el que es fa és amortitzar-lo i així ja no hem de pagar tot el que venim, tots els interessos, i millorem molt el que és la credibilitat d'aquest Ajuntament de cara al Ministeri i als bancs. Encara quedarem preparats?
Donem-se compte que quedaven per pagar 88 rebuts de 3.000 euros. Doncs, com us han sobrat diners, acabem, que excel·lent, i així ne millorem molt la gestió econòmica. Cinquè, aprovació, si és procedent, de l'adhesió al conveni de col·laboració entre el Ministeri d'Hisenda i l'Administració Pública, MINA, i la Generalitat Valenciana per a la prestació mútua de solucions bàsiques de l'administració electrònica. Adhesió al conveni de col·laboració entre el Ministeri d'Hisenda i l'Administració Pública i la Generalitat Valenciana per a la prestació mútua de solucions bàsiques d'administració electrònica. El passat dia 2 d'octubre va entrar en vigor la llei 39 de 2015, número d'octubre del procediment administratiu comú de les administracions públiques i la llei 40 de 2015, de 1 d'octubre de règim públic, la qual suposa un gran canvi en l'organització i funcionament de les administracions a causa de l'obligada transformació digital de les coses. La tramitació electrònica passa a ser l'actuació habitual de les distintes administracions, tant en la seva relació amb els administrats com en la gestió interna i en els intercanvis d'informació entre diferents organismes. L'Administració General de l'Estat, la Generalitat Valenciana i la Diputació Provincial de València posen a abast de les entitats locals un conjunt d'eines tecnològiques que ajuden a aconseguir els objectius previstos en la ciutat de Sols. Així, en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, el data 9 d'octubre del 2016, es publica la resolució de 14 d'octubre del 2016 del Director General de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions, per la qual s'estableix el procediment d'adhesió de les entitats locals en l'àmbit de la Comunitat Valenciana al conveni de col·laboració subscrit entre la Generalitat de la Comunitat Valenciana i l'Administració General de l'Estat per a la prestació mútua de solucions bàsiques d'administració electrònica i l'aprovació del model de petició de serveis. La proposta seria sol·licitar l'adhesió al conveni de col·laboració subscrit entre la Generalitat Bàsica, entre la Generalitat de la Comunitat Valenciana i l'Administració General de l'Estat per a la prestació mútua de solucions bàsiques d'administració electrònica i aprovació del model de petició de serveis i donar trasllat d'aquest acord als efectes oportuns. Alguna intervenció? Vots a favor? Senyora regidora, amb el Carmen Seguí-Benavent, i es deleguen les funcions que ja tenia el Servei Públic de Biblioteca Municipal, Patrimoni Històric i Artístic, Educació i Servei de l'Escoleta Pública, Escola d'Adults, el Gabinet Psicopedagògic Municipal, Assumptes Socials, Convocatòria i Adjudicació d'Ajudes i Subvencions, Coordinació i Curs de les Polítiques de la Tercera Edat en relació amb les associacions de pensionistes i jubilats i casaments de casa, Coordinació de l'Equip Social de Base, Coordinació d'Igualtat de Gèneres, i la novetat és Igualtat i Polítiques d'Inclusió Local. Ara ho explico. Fa dos mesos va dimitir un regidor i se va permetir a la Junta Electoral Central la denúncia de més regidors del Grup de Compromís. Per el que siga, s'ha demorat un poc en el temps i ho tenia preparat en l'ordre de convocatòria, però a fecha de quan es va convocar el plenari no tenia la credencial. Ha vingut aquest matí via correu electrònic i via fax
y ahora hay que proponer al señor alcalde que incluya la aceptación de la presa de posesión del señor regidor. Sí. Entonces sería otro a favor de... Otro a favor de incluir. Otro a favor de la inclusión. Aceptar la presa de posesión del señor regidor don Vicent Ferran Estruc. ¿Vale? La propuesta sería que me vas a hacer. Vist que en fecha de hoy se recibís de la Junta Electoral la credencial acreditativa de la condición de viaje a favor del candidato Vicent Ferran Estruc. Vist el informe de secretaria y de conformidad que si el informe presentado ya estaba todo preparado la declaración de drets de incompatibilidad y no había ningún problema, la propuesta sería aceptar la seva presa de posesión del cargo de concejal en sustitución de todas las renuncias que van a obre y hacer el trabajo. Entonces, no, aceptar la seva y que vaya a tener. Otro favor de aceptar-la. Ja vale. Jo, Vicent Ferrer Estruc, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut valencià i, per imperatiu legal, amb lleialtat al rei. Seria donar compte a resolucions de l'alcaldia. Fraccionamientos.
594, de la 594 hasta la 606 també són fraccionables. La 607 és una resolució de l'alcaldia d'un reconeixement de secret. 510, aprovació d'un contracte menor d'adquisició de bioestructuradora i el pagament de la mateixa. La 610, l'aprovació d'un contracte menor de 12 bioestructuradores, un portatésped que és un IF. 611, aprovació de productivitat de la policia local. 612, aprovació de factura de l'horaris d'obra del pàrquing de CAIS, primera fase que és un rècord del 2016. 613, la resolució de l'alcaldia sobre el contracte de la borsa d'operari de servicis de neteja 2015. 614, també la resolució sobre el contracte de la borsa d'operari de servicis de neteja. 615, resolució de l'alcaldia aprovant l'entrega d'una placa d'un banc. 616, una targeta d'estrès d'estacionament. 617, aprovació d'una certificació de gastos d'administració d'un institut del Vallès de Solars. 618, aprovació d'una certificació de gastos d'una obra per administració, que és un IFE de reparació d'aceres. 619 a 623 són resolucions d'alcaldia de pago de factures. 623, resolució d'alcaldia aprovant rebaixes en les bosses d'oficial primera de jardineria. 624, resolució de l'alcaldia aprovant la memòria tècnica de construcció del parc de canino del PECOS del 2017. 625, una resolució de l'alcaldia aprovant PACO. 625, una resolució de l'alcaldia sobre el contracte d'una bossa d'oficial de primera de jardineria. I 627, resolució de l'alcaldia desestimant la targeta d'estacionament. 628, acceptació de la cessió gratuïta de 180 en 62 metres d'una parcel·la de la primària. 629, resolució de l'alcaldia d'aprovar la tassa del canvi de titularitat. 630, resolució d'un canvi de titularitat. 631, una modificació de crèdit. 632, aprovació de pago de factures. 633, resolució de l'alcaldia de llicència d'obres de modificació de la línia aèria de baixa tensió. És que s'havia dit que l'altra vegada no s'acabava a 675. Sí, de pago de factures domiciliàries. La 80, el mateix. La 81, el mateix. La 82, el contracte de borsa d'operaris de servicis de neteja diària. 683, resolució d'alcaldia sobre el contracte de borsa d'oficial. 684, resolució d'alcaldia desestimant la targeta d'estacionament. La 86, resolució d'alcaldia sobre la concessió de llicència d'obres de casetes de botella. 87, llicència d'activitat de ferrosafor. 88, solució d'alcaldia de recuperació via administrativa de més de les entitats locals. 89, impaga. Productivitat de la policia. 691, resolució d'alcaldia sobre contracte de monitor de l'escoleta. 692, resolució d'alcaldia sobre la comissió de servicis de l'agent de policia Salvador Rocher. 693. Aprovació de pago. 694, pago d'ajudes d'emergència. 695, una cancel·lació de drets reconeguts. Per favor, si deixaren de jugar en el mòbil i de riure's, probablement s'enterarien més després de les resolucions del ple o de les resolucions de l'alcaldia. Trobo que és una falta d'educació molt gran que la senyora secretària estiga llegint les resolucions de l'alcaldia
per a informar-nos i vostès estiguen jugant i rient en el telèfon. Els guàrdies graciosos i xistes poden veure-los perfectament quan disquen per aquesta porta. Però sí que m'agradaria que, per favor, tinguem també de serietat i estarien escoltant la senyora secretària. És el mínim que crec que hauríem de fer. Jo m'he deixat d'escoltar-la, eh? Hasta las 700, resolución de alcalde de aprobación de pagos de facturas. Las 702, resolución de alcalde sobre el contrato de bolsa de oficial de primera y segunda. Las 703, una bolsa de operario de servicio de mesa diaria. El contrato de 704, resolución de alcalde sobre el contrato de bolsa de operario de servicio de mesa de edificio. 705, resolución de alcalde sobre el contrato de la bolsa de operario de servicio. La 706, resolució de l'alcaldia sobre el contracte policial local temporal. 707, resolució de l'alcaldia aprovant una obligació reconeguda de l'obra mundial de cabeça de l'obra del connector. 708, resolució de l'alcaldia aprovant la factura del 50% de la direcció d'obra de la factura del punt. 709, resolució de l'alcaldia autoritzant un canvi de placa. 710, resolució de l'alcaldia sobre el contracte de la subvenció de l'import 2013. 711, 712, 713, és un contracte de la subvenció tot és de l'import. 714, resolució de l'alcaldia aprovació d'un pago de factures. 715, el mateix de 715. A les 718, el mateix. 719, resolució de l'alcaldia sobre una modificació de crèdit. Este sería entonces del 2010, ahora del 2010. La 1, resolución de la alcaldía aprobando un pago de subvenciones. La 2, aprobación de la prórroga del presupuesto. La 3, resolución de la alcaldía manifestando un inscrito reiterativo. La 4, resolución de la alcaldía solicitando la prórroga del PEPOR del 2010 de la finalización de la obra de la estación. La 5, resolución de la alcaldía aprobando un pago de facturas. La 6, resolución de la alcaldía solicitant subvencions per a la renovació de la pista polideportiva i aprovar la memòria. La 7, resolució de l'alcaldia sol·licitant la subvenció per a la reparació del frontó i aprovació de la memòria. La 8, resolució de l'alcaldia aprovant bases de la bossa de treball del psicòlogo per al servici del CEAP. La 10, resolució de l'alcaldia aprovant les bases de la bossa de treball de treballadora social. La 11, resolució de l'alcaldia aprovant pago de factura. La 12, resolució de l'alcaldia amortització del préstec. La 13, resolució de l'alcaldia modificant les competències del regidor. La 14, la 15, la 16, són altres de val. La 17, també estimant una placa de val. La 18, la 18 i la 19 també estimant altres de val. La 21, estimant una exempció de l'import de vehicles de tracció mecànica. La 22, una devolució trimestral de l'import de vehicles de tracció mecànica. La 25, el mateix. I la 26 igual. Després està la 26, una devolució per duplicar una autoliquidació de l'impost de vehicles de tracció mecànica. La 27, una resolució de canvi de l'expedient RTO3 del 2010. La 28, una estimació de la devolució per cobro duplicat. La 29, resolució de canvi sobre el contracte de treball d'una bossa d'operació de neteja de l'edifici. La 30, estimació de la devolució de duplicat de la tassa de la basura. 31, una bonificació de vehicles històrics. La 32, una devolució per error de titularitat d'una resolució. La 33, resolució de calia estimant l'exempció de l'import de vehicles de tracció. La 34, una compensació. La 35, estimació també d'una compensació. La 36, una estimació d'una exempció. La 37, una devolució d'ingressos. La 38, una estimació d'una devolució d'ingressos. La 39, una aprovació d'un pago de subvencions. La 40, una estimació de devolució d'ingressos. La 41, una resolució d'una devolució d'ingressos. La 42, aprovació de servicis extraordinaris. La 43, una denegació de llicència d'una divisió horitzontal. La 44, aprovació de factures. La 45, la de la policia i la 46, compensació de deute.
xarxes de... Xarxes de... Sí. 692 i xarxes de... Sí. Sí, però es maneja bé. No, és que no podeu veure. Bueno, doncs passem al tema 8, que són prems i preguntes. El primer que res preguntar és per la megafonia de si el plenari és que no es pot arreglar. És un culpa meu, eh? Vos oblida portar-lo. Oblida portar-la i és que no sé xufar-ho bé. L'altre dia vaig intentar xufar-lo i no... He de preguntar a un tècnic que m'assumi. Però ja està arreglat i... Sí, està arreglat, el que passa que... Falta. Que el primer fet que és un fet d'estat clar que m'han dit unes usuàries que estan en aparell de gimnàsia anant a la cooperativa, m'han dit això que diguera que si els poden posar més aparells d'estos de pedal. Si veus que assistem, fem cua, anem de dos en dos i estan dos utilitzant-los i altres dos sentats en els banquets. És perquè sempre van tots més o menys a la mateixa hora.